47 curtmetratges d'un total de 380 han estat seleccionats per participar en la 6a edició del concurs internacional La mida no importa. Els treballs d'aquesta edició provenen de 19 països diferents. Els requisits per a participar és que no superin els 10 minuts i que respectin els drets humans i la dignitat humana. Aquest festival mostra, a través de diferents gèneres i codis expressius, relats sobre vivències personals i quotidianes que posen de manifest la interacció cultural, el valor del diàleg i la diversitat de les relacions humanes. Sou Bernardo, sou home, sou trans, eu sou negro e eu sou mãe. El jurat atorgarà dos premis, un de 1.000 euros per al primer classificat i un altre de 500 per al segon. A més, entraran en un circuit perquè es puguin veure en diferents espais del barri al llarg de l'any. Fem projeccions d'aquests curtmetratges, els guanyadors, en diferents espais del Raval, per exemple, a col·lectius o persones que no puguin sortir de les seves cases o del seu entorn, portem allà els curtmetratges i fem projecció per ells i per elles de manera exclusiva. Portem el material als centres educatius del Raval també perquè puguin mirar. L'entrada és gratuïta i els curtmetratges es passaran a l'Ateneu del Raval a partir de les 7 de la tarda i els dies 26 i 27 a l'Auditori Meyer del MACBA a 6:15 i a les 7 de la tarda.